Inhale y exhale desde la vertical. Inhale, eleve brazos. Exhale, en pliegue. Inhale, estire brazos, mira al front. Exhale, porta la cama esquerra rere, després l'altra. Genolls a terra, colzes pegats al cos. Inhale, a cobra. Exhale, eleve glutis, estire esquena i braços. I prenc 5 respiracions. Inhale, avance la cama esquerra i després l'altra, mire endavant. Exhale, plegue. Inhale, eleve el cos i els braços. I exhale, plegària. Ara canviarem de cama. Inhale, eleve braços. Exhale, plegue. Inhale, estire braços, mira al front. Exhale, porta la cama dreta rere, després l'altra. Genolls a terra, colzes pegats al cos. Inhale, a cobra. Exhale, eleve glutis, estire esquena i braços. I prenc 5 respiracions. Inhale, avance la cama dreta, després l'altra, mire endavant. Exhale, emplegue. Inhale, eleve el cos i els braços. I exhale, emplegària.